molts anys, massa, la relació de l'aparell de l'estat espanyol en Catalunya ha sigut una relació de poder, de posar-te moltes vegades la bota a sobre, de dir la vostra llengua no compta, la vostra cultura no compta, doneu els vostres diners que jo faré el que voldré. No, perquè pensaven, els catalans acabaran barallant-se, no trobaran pregunta, no trobaran data, els partits s'estiraran la grenya, però la cosa ha tirat endavant i això no s'acaba. I ells segueixen pensant que això és la dèria del president de la Generalitat, encara ho diuen així, el desafío de Mas, no? No se'n donen compte que és una cosa que va de baix cap a dalt i no de dalt cap a baix. Bé, si volen estar encegats... És el que això no han acabat d'entendre a Madrid, que és tot un país, que és tot un poble que està unit amb les seves institucions per tirar endavant tan sols algo tan democràtic com és una pregunta. Què voleu fer? Què voleu ser grans? Què voleu fer? Ho dia molt bé Màrius a l'encapçalament del Parlament. Per això estem al puesto que estem, amb este consens i amb aquesta unió. El dijous passat, per ficar-vos un exemple, aquí a l'Ajuntament de Santa Bàrbara, fèiem el ple per donar suport a la consulta i dels 11 regidors que érem, la representativitat dels quals som 11, el PP se'n va anar del ple, 10 van ser 10 vots favorables a la consulta. Això ha passat a la majoria de municipis i ajuntaments del nostre país. Mos deixaran no votar? Seran capaços? De moment, tot allò que estava previst se va complir, però a la disposició de la Generalitat, a la disposició del president de Catalunya, ens han ficat nosaltres com a Ajuntament de Santa Bàrbara i la majoria dels ajuntaments del nostre... Som davant de la gran oportunitat històrica per començar units un país nou. És la gran oportunitat per resoldre els problemes nacionals i socials que patim i assegurar-nos un país millor per a tothom. Per aconseguir-ho, iniciem la campanya unitària Ara és l'hora. Votar és democràcia. Votarem i guanyarem.